Hola a tots i totes i benvinguts a un nou Fem Esport. Avui, com cada dilluns, anem a analitzar el que ha ocorregut este cap de setmana en clau futbolística i en concret este dilluns anem a fer-ho en clau la nostra Copa, perquè saben que este cap de setmana s'ha disputat els 16ens de final de la nostra Copa en el Guillermo Lago, en un derbi comarcal de gran altura, de gran nivell futbolístic i un partit que van poder gaudir, estem segurs, moltíssims aficionats que van acudir al Guillermo Lago i també moltíssims més que ho van veure a través de les càmeres de Telesafor en directe en alta definició, en HD i a més també per streaming en telesafor.com. Partit que guanyava la Unió Esportiva Tavernes 1-2, un partit on l'equip Bayer era superior i d'ahir el resultat. Sense més, comença Fem Esport. I ahí tenen imatges del que va ser la gran cita futbolística del cap de setmana amb eixos 16avos de final de la nostra Copa entre el Club de Futbol Gandia i la Unió Esportiva Tavernes. En el pla purament futbolístic, en el pla purament esportiu, victòria de la Unió Esportiva Tavernes, de l'equip dirigit per Edu Revert, 1-2 contra el Club de Futbol Gandia. Els gols de Jorge Seral als 9 minuts i de Carlos Fernando al 85 van donar la volta al gol inicial de Mauro Melo, que anotava de penal, i de penal just, als 8 minuts de partit. Però abans d'analitzar el que va ocórrer en la gespa del Guillermo Lagüe, deixem que posi en valor, perquè crec que és de rebut, analitzar també i posar de valor, com deia, el que va ocórrer en la part o en la zona extradeportiva. És a dir, com veuran en les seues pantalles, i encara que puga no reflectir-se al 100%, s'ha de donar l'enhorabona a l'afició del Club de Futbol Gandia. Recorde, i ho vam comentar en ple directe, recorde un moment exacte quan estaven a punt d'acabar el partit, minut 93 més o menys, una falta directa que anava a llançar Francesc Vidal i les coses com són, una gran realització i una gran imatge de Telesafor mostrava com el fons 1947, el fons creat, el fons d'animació creat pel Club de Futbol Gandia, estava tot de peu i mostrava com, animant així, sí que poden donar ales i ser el jugador número 12 del Club de Futbol Gandia i també intentar ajudar a que este any siga l'any de l'ascens. Una vegada dit això, ens centrem ja el que va ocórrer en els 90-95 minuts de partit, on guanyava, jo crec, de forma justa la Unió Esportiva Tavernes, que en la primera part va ser molt superior al seu rival, en la segona es van igualar les coses, sobretot a partir de l'expulsió d'Òscar Bertó, i el partit va estar prou més igualat. Però en el còmput dels 90 minuts, possiblement la Unió Esportiva Tavernes va ser superior. Vam parlar amb protagonistes dels dos equips, primer sentim les declaracions d'Adrià Ferrandis, entrenador del Club de Futbol Gandia. Bona vesprada. Hola, què tal? Bueno, com has vist tu l'encontre? Bueno, he vist una primera part en la que no hem estat acertats en el plan de partit que volíem dur. Volíem apretar dalt, estàvem arribant tard a les pressions i bueno, això ens ha generat dubtes. Crec que l'ímpetu, no? L'haver-te vist molt pront en el marcador a favor, l'haver vist que en aquest moment sí que estaves apretant i estaves fent-ho bé, pues bueno, a millor el gol d'ells ens ha entrat un poc de dubtes. L'altre equip també juga, crec que ha sigut molt superior a nosaltres durant la primera part, han trobat molt bé el xoc que ells volien, i paradòxicament la segona part, no podem saber la reestructuració que havíem fet com anava a eixir, perquè s'havien trobat molt pront en l'expulsió d'Òscar, però en 10, pues crec que havíem igualat el xoc, no? Sí que és de veres que la possessió de valor la tenen ells, però només estaven generant perill, estaven còmodos i bueno, estàvem a l'espera d'eixa contra, no? Que és ficar la por en el cos. Lamentablement s'havien trobat en el gol en contra en un valor parat i bueno, mos ha tocat remar en uno menos, bueno, ho dic uno menos per dir algo, perquè està clar que avui en l'afició pues crec que érem més d'uno, no? Nosaltres. Però bueno, no ha pogut ser, crec que l'equip ho ha deixat tot, crec que ha tingut molta ànima i sobretot m'he de quedar en el positiu, que és la reacció que hem tingut, no? En dies roïns com el d'avui, en els que no t'estan eixint les coses, pues anar-te en este sabor de que podries haver empatat, perquè crec que s'han quedat en aquest sabor tots, pues bueno, espera estar orgullós, n'hi ha que centrar-se ara en Lliga, n'hi ha que seguir en l'objectiu que teníem marcat, una llàstima, perquè sempre ho vam dir que volíem intentar guanyar esta Copa, però no ho hem fet, pues no passa res, ara a seguir. Jo volia preguntar-te, sé que és possiblement la part positiva d'este partit, has fet menció, no?, al públic, un ambient brutal, llàstima que no s'hagi aconseguit la victòria, però estem tornant a viure grans partits amb moltíssima gent a l'Olago i feia molta falta també.
pues probablemente es lo que més me dol, no? Que en un ambient com el d'avui, en la gent volcada en nosaltres, no hàgim aconseguit guanyar després de tants partits guanyats, no? Que no estaven. Però bueno, crec que si algo que crec que l'afició ha valorat avui en l'ovació que s'han dut a l'equip, crec que és l'esforç, no? I sobretot l'orgull en el que han de fer l'escut del Gandia, que crec que se tenen que quedar en això, i estic convençut de que van a respondre d'ací a final. Pues Adrián Fernández, tècnic del Club de Futbol Gandia, mil gràcies. Moltes gràcies. Ahí tenim Adrià Fernández, que reconeixia, no?, eixa superioritat de la Unió Esportiva Tavernes, sobretot en la primera meitat, i també que donava eixes gràcies a l'afició quan li preguntàvem precisament per la part positiva del partit, i és tornar a veure eixe jugador número 12 en la grada del Guillermo Lagüe, molt necessària en el que resta de temporada. La llàstima que no van poder, com bé diu Fernández, viure una victòria. Anem també amb el seu homòleg en la Unió Esportiva Tavernes. Sentim les declaracions d'un molt content Edu Revert, entrenador de la Unió Esportiva Tavernes. Estem amb Edu Revert, entrenador de la Unió Esportiva Tavernes. Bueno, com has vist l'encontre, primer que tot? Bé, el meu equip molt serio, ha fet les coses molt ben fetes, i una primera part que hem estat molt bé, i una segona part que no hem tingut ritme, i l'expulsió, encara que parega una contradicció, m'ho ha perjudicat, perquè trenca el ritme, i haurem pogut seguir la dinàmica de la primera, però la veritat és que la segona no ho hem pogut fer. No ho hem pogut fer perquè han hagut molts parons i moltes circumstàncies que no ens han permetit de donar el ritme que nosaltres sabíem donar al partit. S'ha complit el pla de partit que teniu previst? Pla de partit? El pla de partit és girar el camp de futbol i demostrar cada un el que val i ja està. Així, te ho he dit moltes vegades a tu justament, que nosaltres ni pla ni res. Jo del Gandia tota la setmana no hem comentat res, però no del Gandia de ningú, del Tavernes, que isquen i que s'expressen quan ells sàpien. Jo crec que ni pla ni res. Correr, anar i jugar a futbol. Jo crec que sí que és evident que la primera part heu sigut molt superiors, ha sigut una primera part, jo crec, impressionant per part del Tavernes, que és, possiblement ha sigut quan menys s'heu separat en el marcador, que heu acabat empatats, però en aquesta segona part possiblement s'ha complit el que tenia que passar, no? Jo crec que hem merescut el resultat. Bé, jo penso que qualsevol persona que hagi vist el partit, objectivament parlant, pot reconèixer que el Tavernes, en línies generals, ha sigut millor a tot un Gandia. És que no hem de perdre la perspectiva que estem parlant d'un Gandia, d'una plantilla reconeguts per tot, que és de superior categoria. I el Tavernes, el que dic jo sempre, els jugadors tenen el mateix nivell que qualsevol quan estem bé. I avui ho han demostrat. Estem Gandia, eh? Gandia, plantilló, en tot el que tu vulguis. Però és que el Tavernes, quan està bé, pot competir on faci falta. I ara octaus de final, bueno, ara vindrà la Lliga, però parlant de la Copa, octaus de final, cada vegada queda menys per acabar la competició esta, i m'imagino que no va per totes. Sí, nosaltres ara entrenant esta setmana, a córrer en l'entrene, que és el que sabem fer, i ens toca jugar contra l'Olleria i ja està, i sense pegar-li ninguna volta, ni la setmana passada li pegarem voltes, ni esta setmana ni pegarem ninguna volta, a entrenar i jugar a futbol, que el valor rode, rondo, i que el valor rode, i ja està. José Edu Revert, entrenador del Tavernes, gràcies. Gràcies a vosaltres. I passem ja a conèixer també les declaracions dels que són els jugadors, dos centrals d'un de cada equip per part del Club de Futbol Gandia i de la Unió Esportiva Tavernes. Primer, el local. Primer, el conjunt blanc i blau, que vivia una notícia positiva a pesar de la derrota, i era el retorn del gran capità del Club de Futbol Gandia, d'Ivan Malón, que després de molts mesos lesionat per una greu lesió, tornava a vestir-se de curt, tornava a posar-se l'equipatge del Club de Futbol Gandia i podia viure els 10 últims minuts en condicions, i a més fer-ho, jo crec, de forma prou correcta. Parlàvem amb Ivan Malón, que per una banda estava trist, evidentment, per eixa derrota, però per l'altra content de tornar a la gespa de l'Olagüe. El sentim. Estem ja amb Ivan Malón, que avui ha tornat als terrenys de joc en aquest partit de la nostra Copa. Ivan, com has vist el partit, com has vist la derrota? Bueno, partido como sabíamos, muy intenso, mucha rivalidad, dos muy buenos equipos. La verdad que el Tavernes hoy ha hecho un partido excelente, muy bueno, nada que reprocharnos en ese aspecto, porque la verdad que el Tavernes ha rozado un nivel muy alto. Y bueno, se acaba nuestra aventura en la Copa, es una lástima porque era una competición que nos apetecía mucho, que queríamos ganarla. Bueno, esto sigue, la semana que viene vuelve la competición de Liga y a por los tres puntos.
Una lástima, ¿no? Ese gol, ¿no? En el 85. Parecía que se había equilibrado un poco. Cuando os quedáis con uno menos, parece que incluso se había equilibrado un poco el juego, pero finalmente esa falta, una falta además, un tanto rara en esa banda izquierda, que acaba anotando Carles Ferrando y que da la victoria. No sé cómo habéis visto ese momento raro. No, como tú bien dices, después de la expulsión ha habido un momento de agobio y bueno, cuando parecía que más o menos la situación la teníamos controlada, que habíamos encontrado esa estabilidad en el juego, pues bueno, una falta innecesaria en el córner, jugador de espaldas, concedes la oportunidad al rival, un rival con muchas armas, le concedes, como te digo, una de sus armas fuertes y bueno, te penalizan el 80 y muchos o 80 y pocos, da igual, sin tiempo prácticamente para reaccionar y se te escapa la eliminatoria. Para nosotros la alegría, sé que no te consuela ni muchísimo menos, para nosotros la alegría es volverte a ver de corto, volverte a pisar el césped. ¿Cómo estás? Bien, bien, buenas sensaciones. Bueno, como hablábamos días anteriores, con precaución, vamos a hacer las cosas bien, pero de momento las sensaciones son muy buenas y bueno, hay que acumular trabajo, que las piernas vuelvan a cargarse de energía y afrontar el resto, lo que queda de temporada, las máximas garantías. Pues Iván, gracias y ánimo. Muchísimas gracias. Vosotros. Y de central a central. Y este segon, a més, golejador i que li donava la victòria a la Unió Esportiva Tavernes amb eixe gol al minut 85 quan després d'una falta, podríem dir xusteta, com diria el nostre col·laborador Raúl Muñoz, una faltita, provocava que el gol arribara després d'este baló parat i com bé ell diu, a més, anotava el gol amb el cor perquè semblava que no arribava massa bé ell al remat i amb el pit, amb el cor, aconseguia impactar amb el baló i donar eixe gol que posava l'1-2 al marcador, que confirmava la remuntada de la Unió Esportiva Tavernes i que, a més, li dona el passe de l'eliminatòria als octaus de final de la nostra Copa al conjunt Bayer. Sentim a Carles Ferrando. Bueno, estem amb Carles Ferrando, també golejador, el que ha anotat el gol també de la victòria per part del Tavernes. En primer lloc, enhorabona. Moltes gràcies, moltes gràcies. Bueno, com has vist el partit des de dins? Bueno, sabíem que anava a ser un partit dur, el Gandia portava una ratxa de 10 partits guanyant i jugant així en la seva afició i tot apretant. Anava a ser un partit dur i així n'ha sigut, ells apretant, nosaltres un poc més en el baló, però ells sabien molt clar el que tenien que fer. I bueno, s'ha complicat al principi en el penalti, però jo crec que a partir d'ahir del penalti l'equip ha començat a jugar millor, ha començat a fer el que sabem fer, i a partir d'ahir han tingut sort que hem marcat en seguida i tot ha anat bé. Bueno, la primera part jo crec que ha sigut una grandíssima primera part per la vostra part, mai millor dit, heu fet un xoc espectacular, jo crec que el resultat ha sigut prou just, no sé quina és la teva opinió. A veure, per mi també ha sigut prou just, jo crec que he tingut més ocasions que ells al final es dedicaven més a jugar balons llargs, intentar guanyar segones jugades i a partir d'ahir intentar jugar per banda i centrar i tal. Però jo crec que per a mi també ha sigut un resultat just i, a més, en la segona part, en la seva expulsió i tal, han tingut prou avantatge en aquest sentit. I finalment ha arribat el 85 i després d'una falta, que potser era una falteta, podríem dir, ha arribat el gol per la teva part i ho fèiem de broma, no? Però el gol en el pit, en el cor, per a passar al Tavernes. La veritat que no me recordo com ha sigut la falta, però jo tenia molt clar, i havia tingut una en la primera part de cap, que l'havia fallat, i tenia molt clar que ahir anava a arribar el gol i, doncs mira, anava a rematar Palomares, al final ell no ha rematat, m'ha pegat a mi en el pit i ha entrat. I ara, octaus de final, parlant de la nostra Copa, anem a per totes en aquesta competició, imagina. Sí, no, anem a per totes en aquesta competició i en la Lliga, per nosaltres, qualsevol partit és important i cada partit és una oportunitat de guanyar i de seguir aprenent. De l'Olleria, podem saber alguna cosa, que és el pròxim rival en Lliga? La veritat que no tinc ni idea de l'Olleria, ni dels seus jugadors, ni de res. Nosaltres ens dediquem a jugar el nostre partit i si volen ells canviar la seva forma de jugar, per nosaltres, ells ho faran. Nosaltres no anem a canviar mai. Bueno, pues enhorabona, tío. Muchas gracias. Hasta luego. Així pues, després d'esta eliminatòria de la nostra Copa, ja tenim segur un candidat més de la comarca de la Safor en busca de poder alçar el trofeu a final de temporada. La Unió Esportiva Tavernes ja està segur en octaus de final, eliminatòria que recorden, a més,
coincidirà amb les falles, perquè està programada per al cap de setmana del 19 o 20 de març. Veurem primer quan es sortegen estos octaus de final i després quin dia exactament es jugarà esta nostra copa, estos octaus de final. Recorden que encara continua sent a partit únic estos octaus de final, que serà les semifinals, les que es disputaran anada i tornada, a l'estil de la Copa del Rei o de la FA Cup anglesa, que és en la que s'han basat per a crear esta nostra copa, i a partir d'ahí els continuarem contant tot el que ocorrega en esta competició. Nosaltres es despedim avui, demà tornarem amb el bàsquet, amb tot el que ha ocorregut en el cap de setmana de bàsquet, amb eixa victòria de l'Unix pel bàsquet Gandia, 2-2 en la segona fase. Gràcies per estar amb nosaltres i demà més, així, en Fem Esport.